Deshabilitant la capacitat de recuperació d'un sistema. En aquest vídeo aprendreu a inhibir la recuperació d'un sistema. Hola a tothom. Ara ens centrarem en la inhibició de la recuperació del sistema. Una de les funcionalitats que ajuden a realitzar còpies de seguretat són les Volume Shadow Copies, o també anomenades VSS. És un servei que crea instantànies de volum de les dades contingudes a un equip amb l'objectiu de proporcionar punts de restauració del sistema. En primer lloc, les llistarem per veure si n'existeix alguna. Farem ús de l'eina que proporciona Windows per gestionar Shadow Copies VSS Admin. Llavors, si utilitzem VSS Admin List Shadows, podem veure que hi ha 3 Shadow Copies. Que aquí hi ha informació variada, com quan s'han creat o el volum que tenen associat. I veiem que estan numerades aquí 1, 2 i 3. Però realment el que volem és esborrar-les. Que això és d'utilitat, per exemple, en un atac de ransomware on es xifren els fitxers i on els administradors del sistema intenten recuperar-los amb còpies de seguretat. Aquí, per esborrar, podríem utilitzar diversos mètodes. Per exemple, un altre cop amb VSS Admin fem delete, shadows, esborrem totes, all. Volem esborrar? Sí. S'ha esborrat. Si tornem a mirar, no existeix cap. També podríem utilitzar wmic amb shadow copy delete. Ara, però, no hi ha instàncies disponibles, llavors no està esborrant res. Però si n'hi hagués alguna, les esborraria. Hem de tenir en compte, però, que no tot és esborrar. Aquesta acció pot alertar els sistemes de seguretat. Llavors, hi ha altres maneres de fer-ho, que a la pràctica poden tenir un efecte similar. Com és el cas en les shadow copies de modificar una configuració que faci que no es puguin fer shadow copies més grans que un tamany determinat. Per tant, podem veure que modificar configuracions pot ser molt efectiu depenent de l'objectiu. Farem servir VSS Admin, Resize, Shadow, Storage, for dos punts, on, igual, dos punts, i aquí li fiquem el tamany màxim, per exemple 322 megas. Molt bé. I aquí s'ha canviat el tamany. Llavors, amb un tamany petit de shadow copies aconseguiríem que realment no es guardi massa cosa i que no sigui útil per recuperar tot un sistema. Heu vist com esborrar shadow copies. Com reduir la capacitat de recuperació d'un sistema Windows.